El setmanari patrocina Redacció Berga. Muntanya, sol i tranquil·litat. Aquests són els principals ingredients que busquen els amants del turisme rural. Una oferta àmpliament consolidada al Berguedà que enguany arrenca una temporada d'estiu marcada per la primera campanya de promoció a l'estranger que a principis d'any va iniciar l'Associació d'Agroturisme del Berguedà. Les previsions d'aquesta temporada indiquen que l'estratègia de difusió a l'exterior es traduirà en un augment directe de l'agroturista no nacional. Les dades de la Central de Reserves confirmen aquest fet amb un clar predomini de turistes procedents dels estats de l'oest i de centre Europa. Tampoc falten els visitants de la veïna França i de la ja més apartada Anglaterra. L'entitat agrupa una 70 de cases d'agroturisme de la comarca que aquest any registraran una ocupació força elevada, a l'entorn del 80%, índex que ratlla el ple en alguns casos. La línia de subvencions del Fons Estatal d'Inversió Local va concedir prop de 3 milions d'euros per al desenvolupament d'11 projectes d'obra pública a Berga. Iniciada l'execució del primer gran paquet de projectes, l'Ajuntament ha iniciat una roda de visites per supervisar l'avenç dels treballs als diferents punts de la ciutat. Avui l'alcalde de Berga s'ha desplaçat fins al pavelló vell, infraestructura que concreta la inversió més important, amb un total d'1 milió d'euros. La intervenció en aquest edifici serà de caràcter integral, ja que l'espai estava tancat a la pràctica esportiva a causa de la luminosi que s'hi va detectar ara fa 6 anys. L'actuació que s'està realitzant a través del FEIL complementarà els treballs estructurals que ja s'hi van fer l'any passat i es centrarà en l'acondicionament de la zona per a la pràctica esportiva. El projecte contempla la construcció dels vestidors i els serveis, així com l'ampliació de la zona de pista per donar a l'equipament un ús més polivalent. Reagrupament.cat ha obert la seva primera seu a Catalunya. Va ser ahir a Berga i va ser el propi Joan Carretero l'encarregat d'inaugurar-la. L'exconseller de Governació i exalcalde de Puigcerdà continua el seu periple pel país amb l'objectiu de presentar el projecte de la plataforma independentista que lidera. La roda de visites està tenint, segons Carretero, bons resultats. De fet, Reagrupament.cat ja compta amb una 40 d'assemblees locals constituïdes a les principals ciutats catalanes, entre elles Manresa i Berga. Ahir, abans d'obrir les portes del nou local, Carretero va pronunciar una conferència al pavelló Suècia de Berga, a la qual van assistir un centenar de persones.